Diputats d'Esquerra, Reagrupament i Solidaritat s'han aliat avui per protestar la delegació del govern espanyol a Catalunya per les presumptes vexacions comeses per membres de la Guàrdia Civil contra ciutadans que els parlaven en català. Els parlamentaris, que no han estat rebuts per ningú, han entrat al registre un document en què demanen que se sancioni els responsables i s'ordeni respectar els drets lingüístics dels catalans. També exigeixen que la delegada doni explicacions al Parlament. Divendres, un jove advocat va denunciar que un guàrdia civil l'havia agredit a l'aeroport del Prat després d'haver-se-li adreçat en català. I a Girona, un altre ciutadà hauria estat humiliat per un agent per portar el distintiu CAT a la matrícula del vehicle. Convergència i Unió també demanarà explicacions al govern espanyol.